Els socialistes de Cullera presentaren ahir el seu projecte polític amb el que concorrixen a les pròximes eleccions locals del mes de maig. El candidat socialista a l'alcaldia de Cullera, Jordi Mayor, aposta per un projecte de canvi en el que ha estat treballant en els últims temps. Un programa que replega les propostes que han fet els ciutadans cullerencs en la seva pàgina web, les assemblees que han celebrat en els diferents barris de la ciutat i les propostes que han aportat col·lectius i associacions locals. Bé, avui presentem el que és el projecte polític en el qual ens presentem a les eleccions, és a dir, totes les propostes, totes les idees que hem arreplegat de Ciutadans, que hem dissenyat i que hem confeccionat en el grup de treball de cara part del programa electoral. Avui fem públic, avui diem què és el que anem a fer i quines són les idees que pensem que des de l'Ajuntament es poden fer per ajudar a les persones, sobretot en els temes més importants, no? el temes del paro, els temes d'agència social i, evidentment, per presentar un projecte d'il·lusió i de futur i de canvi per a Cullera que pensem que necessita. El programa electoral dels socialistes cullerencs es basa en tres punts fonamentals. Canviar l'organigrama de l'Ajuntament, crear una borsa de treball local i apostar per un model turístic de futur. Primer i principal, canviar de dalt a baix l'Ajuntament, canviar tot l'organigrama municipal, la forma de funcionar, la manera en què es fa eh, i que funciona l'administració, que això portarà al seu moment pues, una major eh, gestió econòmica que faci pues, que, que s'estalvie i que sigui una administració més austera. En segon lloc, pues, busquem posar propostes que són senzilles, no són difícils, però que en aquest poble mai s'han dut a terme de cara a que la feina que pot hi haure en l'Ajuntament o les empreses que tenen per l'Ajuntament que siga pública, rotativa i que que puguen eh, treballar qualsevol persona independentment del carnet polític que tinga, que tinga aquest treballador. I en tercer lloc, apostar per un projecte d'un model turístic de futur per a que se una indústria turística potent que faci que Cullera puga viure més de dos mesos que viu ara del turisme perquè pensem que és l'única possibilitat de que en Cullera se pugui crear empleo estable i de qualitat per al futur dels joves i dels nostres joves. Mayor estigui recolzat pels membres que formen part de la seva candidatura i el seu discurs va ser seguit amb interès per molts ciutadans cullerencs que ompliren la sala multiusos del mercat.